Que passen 4 minutets, gairebé 5 del punt de 6:15 de la tarda i el que farem nosaltres serà anar fins als estudis d'una banda de Radio Ciutat de Tarragona. Allí tenim a la nostra companya Adrià Recasens. Adrià, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, Edu. I d'altra banda, els estudis de la nova Ràdio de Reus, perquè allí tenim a l'Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, Edu. Esdevenim com la pandèmia, la crisi derivada per l'emergència sanitària i ara també la guerra a Ucraïna, així com l'allau d'informació i algunes conseqüències en l'economia, ens estan afectant mental i psicològicament. I hi ha grups poblacionals que encara són més vulnerables i que malauradament no sempre tenen amb qui compartir i expressar les seves emocions o amb qui sentir-se recolzats. Avui parlem, Adrià, de la gent gran. Doncs així és, perquè doncs pels motius que, pels quals s'ha assenyalat o d'altres problemes del dia a dia, doncs ens podem sentir amb l'ànim baix, desmotivats o fins i tot patir problemes de salut mental o depressió. En aquests casos, doncs, els professionals mèdics, la família o els amics doncs, poden ser una via d'escapament, però com deies, doncs, hi ha grups de gent, com és la gent gran, on la soledat doncs, encara és un factor que empitjora aquestes circumstàncies. En aquest sentit, avui hem volgut convidar diverses entitats que treballen per fomentar l'acompanyament de la gent gran i saludem doncs, en primer lloc a una de les nostres convidades, com és la Magda Civit, tècnica social de l'Associació Amics de la Gent Gran tant al Baix Camp, al Tarragonès com la Ribera d'Ebre. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Magda, ja de fet el nom de la vostra entitat, Amics de la Gent Gran, ens diu molt sobre la vostra tasca i la importància, no?, de comptar amb algú amb qui poder comptar amb suport. Com assenyalàvem, doncs, la gent gran, en aquest sentit, a vegades falta aquest element. Exacte, som amics de la... Nosaltres ens diem amics de la gent gran i el que fem és un vincle d'amistat amb aquestes persones grans mitjançant l'acompanyament emocional d'un voluntari. De fet, la soledat és una paraula clau en aquesta problemàtica, un fet que doncs, afecta molt a la gent gran. A vosaltres sou testimonis. Com els afecta específicament, per fer-nos millor idea? Bueno, la soledat afecta bàsicament a tothom. Vull dir, està tipificat com una nova malaltia, que és la soledat. Nosaltres hem fet un estudi sobre soledat. Hem creat l'estudi de soledat sobre... que hem treballat amb gent gran, però també s'ha fet una comparativa amb joves. Per què? Perquè abans, jo em recordo baixar al carrer i tindre els amics allà al carrer i ara ja no, ni surten perquè ja utilitzen, no?, els mitjans... Les noves tecnologies. Les noves tecnologies, correcte. Llavors, la gent gran aquestes noves tecnologies no les utilitza. Per tant, es troben en una situació doncs, de soledat, però podem dir que s'ha agreujat molt amb el tema, amb la pandèmia s'ha agreujat molt, per tant, podem dir d'una soledat extrema. No? Nosaltres treballem tant amb persones grans que pateixen soledat no desitjada o que només queda... O sigui, hi ha persones que la soledat la no desitjada és la que ells no l'han buscat, no? Diguem-ho així, i estan sols. D'altres que estan sols i no s'hi senten, i d'altres que tenen la família a tres cantonades i s'hi senten. Això no vol dir que la família, ni trobem de tots els casos, n'hi ha que sí que la família els té presents, n'hi ha que no els visiten, i n'hi ha que si els visiten, potser ells voldrien que els visitessin cada dia i tampoc no estarà a l'abast d'aquesta persona. Per tant, llavors nosaltres és quan intervenim, no? Quan fem aquest acompanyament emocional. No anem a cobrir la plaça de cap treballador familiar ni anem a prendre la feina a ningú, sinó és un complement. Nosaltres ho fem, és un voluntari, per tant, ho fa gratuïtament. Això vull que quedi molt clar, perquè a vegades moltes persones pensen que no, pel fet de fer aquest acompanyament doncs els nostres voluntaris cobren i no voldria pas que... Voldria deixar clar que això no és així. I per què es produeix que la nostra gent gran arriba en aquestes etats i estan sols? N'hi ha algun factor que sigui clau per entendre tot això? Bueno, podem dir que com t'ho diria, a veure, factor, doncs cada vegada la gent gran, el seu nivell de vida és més alt. Abans la gent moria més aviat, per tant, i la qualitat de vida
Nosaltres, te puc dir que la majoria de les persones grans que nosaltres tractem, et puc dir que el 80% són dones, vídues, amb una edat mitjana de 80 anys. I que han perdut doncs, qualsevol... és a dir, anar, no, les persones que nosaltres tractem no són persones que tenen un perfil d'anar a un centre de dia, no d'un centre de dia, d'un centre a fer una activitat amb un casal, diguem-ho així, no? No estan preparats per sortir, els hi costa molt sortir, els has d'anar traient a poc i els has de tornar, que és la feina que fa el voluntari, anar-los introduint a poc una altra vegada a la societat, no? Hem de comencem per aquest acompanyament, en principi el domicili, després intentem sortir, després intentem fer activitats que ells puguin participar i que ells puguin sortir d'aquest domicili. Quan tot això ja ho tenim bastant assumit, ens va vindre la pandèmia. Llavors això va ser, bueno, és el que deien ells, els que no, molts te deien, si no ens mata la pandèmia, ens matarà la soledat. Perquè, clar, hem tingut que estar dins del domicili sense rebre quasi, bàsicament cap visita. Hem tingut que suplir amb trucades. Hem tingut que treure un projecte nou que es diu Trucades, amigues, i aquí ja hem arribat a molta més gent, evidentment. Hem arribat a tota Espanya, perquè hi ha gent que ens trucava dient que estava, que patia soledat, que estava sola, que no tenia ningú per qui parlar, amb qui parlar, i llavors vam crear aquest projecte que es diu Llamades Amigues o Trucades Amigues, i arribem a tota Espanya, truquem a pobles remots d'Andalusia, arribem a Canàries, a Extremadura, al País Basc, a Galícia, a tot arreu, mitjançant les trucades. Assenyalaves que en alguns casos són familiars que no tenen el temps suficient per poder-se ocupar, altres també, tristament és així, se'n desentenen. Creieu que hi caldria més conscienciació, més foment entre la població, sobretot entre la població jove, perquè aquestes circumstàncies no es produeixin, tenint en compte que tothom arribarà en aquesta edat i que es pot trobar en la mateixa situació? Sí, però... Sí, sí, sí que ho tenim pendent. I a més, pensem una cosa, a Anglaterra han creat un ministeri només de gent gran i soledat. Vull dir que imagineu-vos en quins extrems ens anirem trobant, no?, molt aviat. Normalment acostumo a fer xerrades a escoles i els hi faig la pregunta, no?, als alumnes, que són alumnes que fan normalment quart de l'ESO, o sigui, estem parlant d'alumnes de 16 anys. I sempre els hi pregunto, qui té els avis, qui viuen amb els avis? Doncs un de classes de 25, una vegada me'n surt un, màxim dos. Segona pregunta, qui té els avis al mateix municipi on viviu? Doncs la majoria, uns 15 o així, la meitat. Llavors, la freqüència en què els visiten. Aquí ja ens perdem. O sigui, aquí hi ha molt pocs. Llavors, clar, sempre els hi faig que els aneu a visitar quan sabeu que ve Nadal, l'aniversari, que sabeu que cobrareu, i alguns se fiquen a riure. I amb això ja m'han contestat tot. Bé, clar, ja hem de començar a educar aquests nanos se'ls han d'educar. La gent gran, és que és impensable. Vull dir, jo és que no m'ho plantejo. Jo no em plantejo que jo els meus pares ara els deixés, no?, en una situació de... Que si jo, no sé, és que si... De desemparo. De desemparo, exacte. No sé, no és que no m'ho plantejo. Però, clar, ja partint de la base que les famílies abans sí que vivien... Abans vivien els avis, vivien a casa els avis. Ara ja no. Per tant, ja s'han anat separant. Llavors, aquesta gent gran, que molts, i per no dir el 99, sinó ja et dic el 90%, han cuidat en aquests nets, perquè vas a les escoles i només veus avis allí, que fan aquest servei de cangur, i que després, no, quan el nen és gran, que té 16 anys, doncs ja no el vaig a visitar. I jo això no... Sí, com que han canviat molt, no? Aquests lligams que potser abans eren més estrets i que ara, sí, per diverses circumstàncies, doncs, sí, s'han produït. I davant d'aquestes circumstàncies, doncs, la necessitat de fer aquesta cerca, aquesta crida al voluntariat. Exacte. Nosaltres ens basem, la nostra acció és a base de voluntariat. Llavors, ens trobem doncs, que ens fa falta voluntaris. O sigui, demanda de gent gran, moltíssima gent. Hi ha molta gent gran sola i que tenim molta demanda i tenim gent gran amb llista d'espera.
I què ens manca? Doncs voluntaris. I llavors, bueno, nosaltres també deixem molt clar que el voluntari només fa aquest acompanyament emocional, en cap moment fa cap acció, no va, no té cura d'aquesta persona, ni ha de fer neteja, ni l'ha de dutxar, ni li fa compra. Només és suport emocional. I és, poden sortir, podem anar donant tomb, podem assentar-se en una cafeteria. I la veritat, m'hauria agradat que hagués pogut venir avui un voluntari a explicar la seva experiència, perquè ells sempre et diuen que reben més del que ells donen. Llavors, jo sempre em quedo amb això, no? Que rebo més el que jo puc donar. Per tant, amb això em quedo amb això jo. I no sé, animo a que es puguin apuntar, que s'apunti gent a fer voluntariat, ja siguem gent gran o, en aquest cas, a mi m'interessa gent gran, però bueno, la gent fer voluntariat també és important, també els omple. I de cara a aquests voluntaris, no sé si teniu uns perfils concrets o hi ha una sèrie de requisits a complir per poder també entrar dintre de la llista de voluntaris. Bàsicament que tinguin 18 anys. Han de tindre 18 anys i a partir d'aquí pues, anem fem entrevistes, els hi fem una formació i també, evidentment, no tota la persona voluntària que ve o que s'interessa per fer voluntariat pues, acaba fent voluntariat amb amics de la gent gran, passen un perfil perquè penseu que nosaltres fem l'acompanyament dintre del domicili, per tant hem de garantir una miqueta de la, no? Treballem amb un col·lectiu vulnerable i després hem de garantir un mínim de, no? de seguretat d'aquests domicilis. No els hi demanem un certificat de penals, però bueno, l'entrevista pues, hi ha diferents preguntes i que potser al final sí que ens faran demanar, no penals, però sí de, bueno, o d'abusos, o sí, penals. No ho demanem, però jo no estaria més per demanar-ho, perquè després no ens hem trobat, jo no, porto 20 anys treballant i no amb aquest col·lectiu i mai m'he trobat cap situació extrema, però sempre t'hi pots mai trobar. Mai se sap. Els hi fem la formació, els hi fem un segur de responsabilitat civil, bueno, fem molt seguiment als voluntaris perquè així que cuidem molt a la persona gran, però el voluntari se l'ha de cuidar, que és la nostra subsistència, diguem-ho així. Fem una cosa. Passen un parell de minutets del punt de 3:15 de la tarda. Sumem més veus en aquesta conversa. Enriquim tota aquesta temàtica que posem avui aquest dimarts damunt la taula del programa. Angie, desenvolupament d'activitats envers la gent gran del territori. Un altre exemple el podem plasmar ara mateix. Correcte. I és que ara saludem a Jerusalem Torra, gerent de l'ARC Serveis Assistencials, d'on també treballeu per la gent gran i acabeu de renovar el conveni amb la Lliga contra el Càncer a les comarques de Tarragona en favor de tota aquesta gent gran que pateix aquesta malaltia. No? Què suposa aquesta renovació? I molt bé, per una altra part, per la tasca que esteu fent davant d'aquest col·lectiu. Hola, sí, bona tarda. És el segon any que renovem aquest compromís. Ja el vam inaugurar abans de la pandèmia. Es va paralitzar uns mesos amb del tema de la pandèmia i ara l'hem signat farà un parell de setmanes. Això és un vincle que nosaltres hem inclòs amb les lligues del càncer i el que volem, ens donen una informació durant la pandèmia. La dependència és la que és, breu i escassa i malaltissa. La dependència sempre té feblesa i durant la pandèmia s'ha vist la seva debilitat. Nosaltres ens trobàvem que hi ha moltes cases amb els domicilis que cada vegada els hi faltaven més recursos. Per exemple, amb la dependència, amb un grau 1 et donen 3 hores a la setmana, amb un grau 2 te poden donar de 4 o 5 i sempre faltaven recursos. Es van trobar persones que tenien el càncer. Van tenir 3 casos. Aquests casos, quan la pandèmia no podien fer trucades, tenien molts problemes per accedir a segons quins tractaments, segons quins psicòlegs, llavors van fer aquest conveni. Això comprometia que la Lliga del Càncer donava informació, nosaltres ens adreçàvem, les auxiliars els hi donaven tot el tipus d'eines, podien fer trucades o es donaven les trucades des de l'Associació del Càncer i fèiem els acompanyaments. Per situar-nos una miqueta davant de tota aquesta informació que ens has donat, per començar,
a les comarques tarragonines, quanta gent gran pateix d'aquesta malaltia? Nosaltres, al Baix Penedès, tenim 3 persones en domicilis i al Tarragonès ne tenim 2. Elles estan en tractament, però durant la pandèmia van tenir problemes amb una persona que vivia en el municipi de Roda de Berà, perquè li costava molt, ho va passar molt malament, també tenia tensió amb una persona dependent, se li va complicar moltíssim la vida, llavors li va començar a caure el cabell. Amb una de les voluntàries vam decidir que la podíem acompanyar cap a Tarragona i donar una miqueta de visibilitat i que ella no patís tant, i la vam portar aquí a les oficines que tenen aquí la Lliga del Càncer, i vam escollir una perruca. I va ser molt, molt, molt emocional, perquè ens vam quedar a prendre un cafè i aquella part va començar a ploure i va començar a plorar, i és com tenien moltes ganes de parlar. La gent que pateix càncer té moltes ganes de parlar, i si pot parlar amb una voluntària que ha passat el cas, això els ajuda moltíssim. Ara hi ha molts problemes per accedir als CAPs, per accedir a moltes institucions, i la Lliga del Càncer amb aquest voluntariat ens ho ha ficat molt fàcil. Ara comentàvem, no?, la importància dels voluntaris, la tasca que hi fan, i en aquest sentit, vosaltres compteu amb voluntaris que fins i tot també han passat, no?, la malaltia, o l'estan passant, o fins i tot l'han superat. Sí, sí, jo les que coneixo l'han passat totes. Llavors, clar, es veu aquesta empatia i hi ha un altre tarannà a l'hora de treballar, perquè parlen de les mateixes coses, participen de les mateixes converses, participen moltes vegades dels mateixos tractaments, i ells, més o no, te donen unes eines per on te tens que anar, perquè sempre has de marcar-te amb els professionals, però és d'una gran ajuda. Mm-hmm. Com és el dia a dia de totes aquestes persones? Ara ens feies una menció a aquesta anècdota tan maca, sí. Però no sé ben bé fins a on doneu suport emocional, o si també realitzeu unes altres tasques. Sí, nosaltres treballem amb el que parlava al principi, amb l'ajuda a domicili. Nosaltres treballem amb la part emocional, la part assistencial, treballem la salut física, la salut mental. Durant aquesta pandèmia s'han descobert moltes mancances. Les persones grans estan realment excloses amb la bretxa digital, es troben molt, molt soles. Nosaltres, jo sí que vull donar un reconeixement a totes les entitats del tercer sector, Amics de la Gent Gran, i totes les entitats, perquè jo us dic una cosa, la ciutadania i el que és la comunitat s'ha implicat molt amb la gent gran. Si no, ens haguessin trobat moltes persones mortes amb els domicilis, perquè ha sigut molt difícil accedir a primària, accedir als CAPs, accedir a les ambulàncies. Hem tingut contínuament molts problemes. De fet, es dona el cas de que hi ha famílies que, donada aquesta situació de malaltia, decideixen doncs, que la seva persona gran no sàpigui que té la malaltia. Com gestioneu aquestes decisions? I no sé si també en aquest sentit doncs, també doneu suport o orientació a aquestes famílies. O sigui, jo directament no ho porto, nosaltres ho adrecem a una voluntària. El que passa que si la família decideix que no vol donar aquesta informació, està en tot el seu dret. Jo pensaré d'una manera o passaré d'una altra, però ho tens que acceptar. Jo, com a treballador, ho tinc que acceptar. ¿Vale? Moltes vegades actuaries d'una altra manera, però cada casa és un món i cada vida és el que hi ha. És aquella cosa que arribem amb el dret de decidir. Les persones grans no tenen el dret a decidir i moltes vegades decideixen aquesta família. I a vegades és erroni. Exacte. Amb això estic d'acord. Sí, la veritat és que sí. Perquè infantilitzem els gent gran i la gent gran no està incapacitada. Per tant, tenen dret a decidir. És que només faltaria. Sí. És que acompanyar una persona que alguna vegada ha fet un acompanyament al metge i el metge es dirigeix al voluntari, en aquest cas, perdoni, és que sóc jo la que estic malalta, aquesta persona només m'acompanya. Vull dir, amb això estic completament d'acord. Sí. I és amb aquesta desconfiança i després aquest tarannà que has de muntar una pel·lícula perquè ella no s'adoni. Jo penso, mare de Déu, com li esteu fent aquest enganyifa? No sé. Això passa, eh? Ara estem posant l'exemple del cas del metge, però en trobaríem exemples segur anant a un bar a fer un cafè o a l'hora d'esmorzar, o anant a comprar i entrar als altres àmbits. En tot cas, jo em voldria centrar aquí en la figura del voluntari o voluntària, i els volia preguntar en què es queda el voluntari, perquè tinc la sensació que ha de ser també quelcom reconfortant, no?, poder fer aquest acompanyament. No sé què en pensa, senyora Civit, o quins inputs recullen. Home, molt positius, molt, molt positius. A vegades, algun voluntari ha vingut
quan els hi preguntes perquè vols ser aquest voluntariat amb gent gran, em sorprèn perquè a vegades et diuen no, perquè fa poc que s'ha mort. Quan me diuen és que fa poc que he perdut el meu pare, i llavors els hi has de dir no, però és que aquesta persona no substituirà ni el teu pare ni la teva mare. D'altres que diuen, ostres, és que jo m'he trobat, he vingut sola aquí, estic en aquesta ciutat aquí quan jo vaig arribar, a mi em van ajudar i jo vull ajudar. Aquestes funcionen. Tinc el cas aquí a Tarragona, no? Sense anar més lluny, el cas d'una menor, no, d'un menor no acompanyat, bueno, en aquest cas és una menor no acompanyada, que va vindre aquí, va arribar amb circumstàncies bastant extremes i bueno, va estar institucionalitzada fins als 18, va passar amb una entitat que se n'ha fet càrrec i l'ha introduït al món laboral. I aquesta noia es va sentir agraïda i va voler fer aquest voluntariat. I vull dir, m'hauria agradat si haguéssim pogut venir, que els que haguéssiu sentit el vincle d'amistat que han agafat, no? Totes dues persones. La persona gran sap completament la situació que va patir aquesta noia i llavors l'entén, i la voluntària doncs, li ha agafat molta estima, però sap que és una persona que és la seva, la persona que acompanya i que no és res familiar seu, no? Vull dir, intentem que el vincle és fort, perquè quan se'ls mora la persona gran han de passar el seu dol. Això us ho dic també així de clar. Vull dir, passen el dol i se'ls acompanya i se'ls fa formació per això. Però és una... hi ha històries molt boniques. Vull dir, és molt, molt boniques. Vull dir, és, no sé, quan decideixes històries... fer... Històries complen al final, històries que ens fan gran, històries que, vaja, que segur que ens marquen també un camí, que ens condueixen a la nostra manera de ser. En tot cas, compartirem també aquestes històries que ens han explicat vostès, senyora Xerviti i senyora Torra, a qui, per cert, agraïm que un cop més ens hagi visitat i hagi compartit aquests minutets en directe amb el carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Les compartirem a través de les nostres xarxes socials, a través del nostre servei de Ràdio La Carta, perquè tots aquells oients que ens estiguin seguint en directe ara mateix puguin recuperar-les, se les puguin sentir també novament pròpies. Magda Civit i Jerusalem Torra, gràcies, agraïts que hagin compartit aquests minutets amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Fins la propera. I nosaltres hem de marxar a publicitat. Agraïm també a l'Adrià Requesens i a l'Àngel Amayo des de Radio Ciutat de Tarragona i la nova ràdio de Reus aquests minuts.